Començarem la tarda igual com hem fet fins ara, que hem anat presentant els ponents, els hem anat presentant no per allò que són i allò que han fet, que són tots massa importants com perquè jo ho repeteixi i està escrit en els vostres programes, sinó explicant per què els vaig convidar, per què sou avui aquí. I entre tots intentarem que se'ns faci present aquesta idea de que ens referim a la cultura com a ones que s'expandeixen en totes les direccions i que la paraula educació, quan veiem aquestes ones expandir-se, apareix ella sola amb naturalitat, no cal definir-la, ja ve. I començo per referir-me al Perico Pastor i al Saura, que fan de torres perquè les nostres princeses estiguin al mig i se sentin còmodes aquí. I vull dir que vaig convidar el Perico perquè m'encanta la seva pintura des de fa molts i molts anys. Jo a casa meva tinc una habitació Perico Pastor. Les seves aquarel·les deixen veure i amaguen al mateix temps. I això és una cosa magnífica. En mans del Perico, i fent honor al seu nom d'aquarel·la, l'aigua en la que es dissol el pigment crea espais gairebé transparents, d'altres profundament densos i d'altres encara només insinuats. Les aquarel·les del Perico Pastor tenen la màgia de la poesia i la contundència de la vida quotidiana. De la il·lustració de la Bíblia, relat de relats, fins a la creació d'un llibre molt recent sobre el pas de la seva dona per l'Hospital Clínic de Barcelona, que m'agradaria que fos guia i companyia de totes les persones hospitalitzades. El Salvador Saura el vaig convidar perquè no podia no convidar-lo. Del Salvador vaig aprendre la màgia que pot arribar a amagar un llibre. Tot allò que ocult en el llenguatge del disseny acompanya amorosament el contingut o el condemna per sempre a la mediocritat. En molts moments de la vida, un llibre és un menys mal, un com a mínim, que pot transformar-se en qüestió de segons en un màxim indiscutible. Un objecte que convoca la calma, com diu la il·lustradora Mayra Kallman en el seu llibre My Favorite Things. Els catàlegs de les exposicions de l'Eugènia Balcells, fets pel Salvador Saura i el seu equip d'edicions de l'Eixample, són sens dubte un quina sort. Passo ara a presentar-vos l'Alicia Gorina i la Rita Marzoa. Vaig convidar la Rita Marzoa perquè volia que la ràdio ocupés el lloc que li pertoca en aquesta trobada. Moltes dones escoltem la ràdio quan cuinem, planxem o fem llits. Moltes dones i homes, insomnes, escolten la ràdio quan no poden dormir. Aquelles persones que fan feines domèstiques i totes aquelles a qui els costa agafar el son es van perdent en les veus dels locutors i locutores i s'obliden una mica d'allò que han de fer, els agradi o no, o del que no poden fer, tot i ser la nit. La ràdio ens arriba moltes vegades per cobrir el cansament o la fragilitat. Per trobar la persona idònea em vaig fiar d'algunes d'aquests radioaddictes que em van posar sobre la pista de la Rita Marzoa, a qui jo no coneixia, i després d'una breu conversa vaig saber que havia trobat la persona que buscava. La parella natural de la ràdio no crec que sigui la televisió. La parella natural de la ràdio crec que és el teatre. Aquesta experiència en viu, aquest cos a cos que la ràdio insinua i el teatre aconsegueix. Per això vaig convidar l'Alicia Gorina, directora, que manté un ull a l'escena i l'altre al pati de butaques, intentant que allò que vol dir sigui clar i que els espectadors puguin seguir les històries que han estat pensades per ser compartides i presentades en públic. De fet, havíem pensat en la possibilitat de que això fossin dos converses diferents. Avui hem decidit ajuntar-les i aixoplugar-les sobre aquest nom genèric de la difusió cultural, amb totes les seves diferències. La difusió que ve del pinzell, la que ve de compaginar un llibre, la que arriba a través de la ràdio, la que, com en aquest cas, ocupa l'escena teatral.
A vosaltres la paraula. Bé, gràcies, Lali, per aquesta presentació tan generosa. I gràcies doblement perquè després d'aquesta presentació sabem per què som aquí. No sé vosaltres, però em consta que el Salvador i a mi, intermitentment aquest estiu, tot i que l'anàlisi s'explica molt bé, ja ens va encatossar fa 6 mesos, ens va avisar del que venia, tot això. Vam fer un cafè previ vacances per acabar de tal, vale. Però de fet, el Salvador i jo vam fer un cafè pre-taula rodona fa un parell de setmanes i, escolta, tu saps per què ens han convidat? Ni idea. I vam arribar a la conclusió de que ens havien convidat perquè eren marginals. Ara, que cap entengui la qüestió marginal, l'apel·latiu de marginal, com un plany de dir, no, és que com estem al marge, som uns desgraciats, no. Sí, marginals perquè estem al marge, però amb el bon sentit de la paraula. Sí, això el Salvador naturalment ho sap molt millor que tots nosaltres perquè ell s'ha guanyat la vida amb els marges precisament des de fa 40 anys. Els marges són una cosa molt important i és de les primeres coses que ens ensenyen, probablement la segona. Després que sapiguem llegir i sobretot escriure durant molts anys al col·le, la primera cosa que ens insistien que s'havia de cuidar era precisament el marge. I si no tenies el marge ben fet, cataclom. Per tant, el d'estar al marge no està malament. El Salvador i jo tenim anys de relació professional i d'interseccions repetides. Jo crec que simpatia mútua. Som veïns d'estudi, estem molt, molt a prop. I el Salvador va començar l'ascensió fulgurant de llibres de l'Eixample en un moment que jo estava visquent a Nova York. Per tant, quan jo vaig començar a tornar a Barcelona, em vaig trobar que hi havia un referent. Bueno, primer vaig trobar uns llibres absolutament espectaculars i vaig veure que eren totes edicions de l'Eixample i ràpidament vaig veure que era molt important i que no eres ningú si edicions de l'Eixample no t'havia fet un llibre. Jo ja l'he fet, Però jo crec que, a part de que tenim professions paral·leles, crec que la sintonia també ve de raons autobiogràfiques. Amb la nostra professió, els dos veníem dels marges, ell va entrar en el món del disseny de llibres, que és un món molt complicat, sense cap mena de documentació, no havia anat ni al conservatori de les dades del llibre, ni havies estudiat amb el Satué, ni amb el Tormo, res, no tenia ni idea de tipografia. Jo, la veritat és que vaig començar la meva, diguem-ne, carrera treballant 3 mesos d'ajudant amb un... En aquella època encara es deien grafistes, no es deien dissenyadors gràfics, encantador, Benages, de Badalona, que em va ensenyar l'ofici. I com que era l'ajudant becari, una de les coses que em tocava era anar a barallar-me amb els de les impremtes que sistemàticament feien tard. I així vaig aprendre 4 coses d'impremta, vaig aprendre a preparar un original i, de fet, quan vaig anar a Nova York, la meva primera feina va ser enganxar línies amb un catàleg de dentista en vigílies de Nadal. Però, i jo, la veritat és que per entrar a la meva carrera, com que no em van acceptar Belles Arts, m'ho vaig fer per lliure. Crec que això ens dona una visió bastant comú. Crec que ens dona una visió, sobretot, de la cultura, com deia ara l'Ali, parlant de la cultura, com donar una onada que t'arriba si t'apropes a la vora. Però tant la feina del Salvador com la meva, aquesta feina d'estar als marges implica fer molt de llançadora, fer d'anar amb una punta on jo no només m'he dedicat a fer quadres, sinó que per raons d'afició i crematístiques he fet il·lustració, he col·laborat als diaris i espero continuar fent-ho.
I aquesta feina de llançadora constant, que és una paraula que no s'utilitza curiosament gaire en aquest país tan tèxtil, ens ha ensenyat que hi ha aquesta visió, efectivament, de la cultura com una cosa que t'arriba fatalment com la marea quan puja, però també que la cultura és una activitat, és un teixit. I per tant, la cultura és una cosa que anem teixint entre tots. Potser com a Penélope, però potser també quan parlem de la feina de l'artista, o de la feina del qui fa diaris o el qui fa llibres, d'una manera més modesta, els joves no, però els que teniu una edat, els que tenim una edat, recordareu que fa 40 o 50 anys era molt comú a les porteries de l'Eixample, de vegades hi havia un rellotger, un sabater, botigues petites, n'hi havia unes, que hi havia una senyora amb una màquina de cosir i ponia «se recogen puntos de medias». Clar, a les medias no se recogen els puntos, se'n van directament a la paperera, però en aquella època les senyores recogien els puntos de medias. I em sembla que d'una manera sense falsa modèstia, la nostra feina consisteix precisament en recoger puntos de medias. No tenir de la cultura aquesta idea que és com un suro amb el qual anem enganxant papallones, cada una més vistosa que l'altra, i cada obra d'art és una papallona inimitable, sinó realment com un teixit que pot ser un tapís, però també és un punt de mitja que s'ha de recollir. I aquesta em sembla que és una visió raonablement humana de la cultura. I també tenir una visió poc impositiva de la cultura. És a dir, has de ser cult. Jo crec que si pots ser cult, val més perquè és molt divertit. Però no hi ha cap mena d'obligació. Des d'aquest punt de vista, penso en la presència, amb l'omnipresència de la ràdio, que de vegades s'escolta, però de vegades té aquest aspecte tan sedant d'estar fent un dibuix o preparant uns exàmens amb aquesta cosa de la ràdio que no sap si estan parlant del temps, aquest tal i qual, però aquest run-run de la ràdio és també el run-run de la cultura. I des d'aquest punt de vista, el ser cult, que no necessita precisament ser un savi, fa que aquest run-run t'arribi més. I des d'aquest punt de vista, em sembla que igual que pels artistes del Renaixement, l'art no era la pintura ni l'escultura, sinó l'arquitectura perquè ho reunia tot, em sembla que és evident que el teatre, que és la mare de totes les cultures, i és la mare de totes les cultures participatives, encara me'n recordo fa 30 anys, quan vaig poder tornar a veure al grec una cosa que jo havia vist a Nova York, que és Edipo en Colona, amb aquella versió fantàstica que havia transformat un drama grec en una predicació, en una congregació, en un cor de Five Blind Boys from Alabama fent el paper d'Edip, i te n'adonaves que allò que t'havien explicat i no havies entès mai què era el coro griego, te n'adonaves de quin era el sentit. No eren uns senyors amb coturnos que feien coses rares, eren el poble que participava en això. Des d'aquest punt de vista, és quan jo penso que els quatre tenim un racó amb aquesta taula. Com que la meva presència no necessita més justificacions, ara deixaré als companys que li diguin. Molt bé, Perico. Bé, com ja ha dit la Dalí, el que a mi m'agrada és fer llibres. I sobretot, tot el procés que va des de la primera idea que tens o que et proposen o que comentes, fins que el llibre està editat, està a la llibreria, pots llegir-lo. Tot aquest procés que és llarg i que t'obliga a tenir una relació continuada amb els autors, amb els il·lustradors, amb els fotògrafs i amb els il·lustradors i amb totes les tipografies, els papers, tot aquest procés que va fent avançar el llibre, arribant a la impressió i l'enquadernació, tot això, tot aquest procés, és el que a mi em fascina. És
dir, des de quan comences fins aquí, aquest procés, aquesta interacció entre tots aquests diferents personatges, aquesta construcció del llibre és el que a mi més m'interessa. El llibre, si mirem el diccionari, diu que és un conjunt de fulls de paper, escrits o mecanografiats, que estan cosits per un cantó. Això és el que defineix el llibre. Ser un conjunt cosit el converteix en un cos i això és una obra. I és una obra única. El llibre és una obra única que és un contenidor de tot. És un contenidor d'imatges, és un contenidor de paraules, és un contenidor d'idees, de coneixements, d'emocions, de somnis, és un contenidor de cultura i és un ell per ell, és un, el gran element de difusió de cultura. Per poder llegir aquests continguts, el lector té una experiència personal. El llibre és una relació directa entre una persona i el llibre. Això fa que tots els elements, totes les característiques formals, objectuals dels llibres tinguin molta importància. I amb això estic. Vaig començar dedicant-me al món de la pintura, als començaments dels 70, i ho dic això perquè, per dir-vos com vaig acabar fent llibres. El que a mi m'interessava era tot el llenguatge pictòric de l'espai. Jo havia quedat fascinat amb una obra del Miró, que és aquell quadre del presoner, que són tres teles blanques amb aquella línia que vibrava del Miró. Aquesta mena de buit, tot això em va interessar molt, com interessaven molt les matèries aquelles silencioses, tenses del Tàpies, perquè eren els pintors com propers. A partir de tot això es vaig anar treballant aquests temes de l'espai i vaig arribar amb l'Oteiza i amb l'Oteiza vaig arribar al Malevich, que era el més radical de tots. Al mateix temps que m'apassionaven els planos del Van der Rohe, tot era un tema d'estructura, de tensió d'espais. Això va arribar un moment, i evidentment en aquell moment m'interessava el minimal i coses de l'anar, que tot això, ficat en tot això i practicant això i fent dibuixos, va arribar un moment en què em vaig plantejar que o bé tot això que estava treballant ho integrava amb l'arquitectura o parava. I llavors vaig parar. I aquelles coses que té a vegades l'atzar. Jo en aquell moment, per guanyar-me la vida, treballava al Noticiero Universal, el diari aquell que ja no existeix, que encara funcionava amb lletres de plom, amb linotips i amb lletres de motlle. Era ajudant del Renan Despijuan. Jo era maquetista, no en tenia ni idea, com diu el Perico, ningú me n'havia ensenyat, i allà vaig començar a treballar diàriament amb la tipografia, amb el paper i amb l'olor a tinta. No sé si per això, també perquè a casa el meu pare era catedràtic de literatura i el llibre era un objecte molt estimat, i també perquè els diumenges al dematí me'ls passava sempre a Sant Antoni remenant revistes i remenant llibres vells i retallant fotos i imatges. Potser per tot això, en un moment determinat, vaig coincidir amb en Ramon Torrente, que era un dissenyador de revistes, de la revista Bocaccio, revista Por Favor, i vam decidir muntar un estudi de disseny gràfic, però amb l'idea de que elaboraríem projectes per poder oferir editorials. Érem joves i teníem ganes de pensar que tot era possible, d'inventar-nos llibres, inventar-nos revistes i des del llibre petitet al llibre molt gran. Evidentment, com que els dos veníem del món de la imatge, treballàvem bàsicament en llibres gràfics. Vam tenir la sort que el primer projecte que vam fer, que era una sèrie de fascicles que es deia Documents sobre la República i la Guerra, la Rosa Regàs, que tenia l'editorial La Gaia Ciència, ens la va editar. Això, conjuntament amb 62, això a nosaltres ens va donar la confiança, ens va consolidar l'estudi i ens va permetre
bueno, imaginar projectes diferents. I la primera... vam tenir la temptació de parlar amb Comedians, que era un grup teatral que en aquell moment acabava de tancar un espectacle que es deia Sol Solet, que quan el vam veure ens va atraure perquè aquell espectacle tenia llenguatges teatrals diferents. Hi havia teatres d'ombres, hi havia titelles, hi havia teatre de paraula, hi havia mim, hi havia dansa, i anaven passant d'una a l'altra sense donar-te compte. Això ens va atraure molt i els vam proposar intentar fer això amb llibre. Per intentar, amb això, intentar descobrir totes les possibilitats que té el llibre, recordant totes les solucions de quan érem de llibres petits i tot això. Però ens vam posar una condició de que per fer aquest llibre sobre el Sol Solet no podíem utilitzar cap fotografia de l'espectacle. És a dir, que l'espectacle era el guió i havíem de construir-lo des de zero amb il·lustracions, amb textos, amb troquels... I el grup de comedians que vivíem en aquella època en comuna van fer diversos grups i vam estar treballant, ells van estar il·lustrant, retallant, escrivint, i vam construir un llibre bueno, que per nosaltres ha sigut una mica el punt d'arrencada de tot un plantejament editorial. En aquell moment, quan vam intentar buscar editor, no, vam veure de seguida que no el trobaríem, i per això vam convertir-nos en Edicions de l'Eixample. La nostra joventut i no ens va fer ser gaire conscients de què volia dir demanar crèdits per tirar endavant, però el fet és que vam arrencar amb aquest llibre, del qual es van fer 23 còpies, 23.000 còpies. Va ser un èxit, això ens va situar dintre del panorama de l'edició, i ràpid, després d'aquest ja vam fer un llibre amb el Gades, que era el Carmen, un llibre amb el Transnarcís, amb el Pau Riba, i aquests llibres ja tenien uns aspectes, jo crec que ja una mica el nostre plantejament editorial allà ja quedava molt clar cap a on volíem anar. El primer tema era el tema de la coberta. El que dèiem abans, que el llibre és una experiència personal, per fer-lo el primer que has de fer és mirar el llibre i tocar-lo. En el moment que tu toques la coberta, ja passen coses. En aquest cas, amb el Sol Solet, la coberta era metàl·lica, tocaves i era fred, brillava molt i tenia la imatge del Sol Solet en relleu com aquelles capses antigues de galetes. No? Quan tu tocaves això, sabies que dintre el llibre ja seria diferent. Aquest aspecte per nosaltres és molt fonamental, aquest cop d'entrada que ja et predisposa a una determinada lectura del contingut. No? El Carmen era diferent. Així com Sol Solet era cada pàgina una sorpresa, el Carmen era tot fotografia i era una seqüència que de tant en quant només tenia amb un paper vegetal algunes estrofes de les cobles que cantaven i anava donant les pistes per créixer la narració. La coberta era un vellut vermell i a sobre tenia enganxat un paper fràgil, un paper pinotxo, arrugat a la manera d'una fandilla. Nosaltres pensàvem que aquesta coberta, que treballava amb la suggerència, era molt més potent, molt més interessant que una foto espectacular del Gades o de la Cristina Hoyos. Això, bueno, el Transnarcís va passar també una mica el mateix. El Transnarcís era un llibre sobre un jardí. La idea del Narcís era fonamental amb el guió i el trans, vull dir, aquesta idea de travessar a través. Vam fer un llibre de plàstic normal, que les cobertes contenien uns vinils translúcids. I el llibre era tot un text que no vam saber il·lustrar amb imatges i vam il·lustrar amb perfums. Hi havia les essències de les 7 flors que tenia el llibre. Aquest era el Transnarcís. Després vam fer la nit amb els comedians, que seguíem amb el seu llenguatge, i cada vegada això ens permetia descobrir i investigar més solucions tècniques i més proveïdors i més tota la problemàtica de complicar-te la vida amb el terreny de l'enquadernació i de la impressió. Però ens ho passàvem molt bé.
Mentre fèiem això, vam començar a treballar amb el món de l'art, el món dels catàlegs, i vam tenir la sort de treballar amb la Galeria Maec, quan era bona, amb els primers... i allà vam fer catàlegs amb el Saura, amb el Tàpies, vam fer catàlegs amb la Susana Solano, vam fer, bueno, amb molts artistes del moment, i allà ens va servir per anar entrant en el món dels artistes, anar coneixent artistes, i des de llavors això ha sigut la principal feina que hem fet. Treballar amb els artistes és un privilegi. Són gent que cadascú té un llenguatge molt potent i molt personal. Teníem clar que com a dissenyadors i editors de llibres la nostra obligació era crear un objecte que aportés o aproximés el llenguatge de l'artista de la manera més intensa possible. Evidentment, havíem d'evitar les temptacions dels dissenyadors d'imposar el llenguatge del dissenyador per sobre de qualsevol dels artistes. Això què passa? Que fas un llibre amb l'Antonio López, que és un home d'un realisme exquisit, al mateix temps que fas un llibre amb el Perico, o fas amb el Plensa, o fas amb l'Amat, o amb l'Eugènia Balcells, o amb la Susana Solano, i amb cada un d'ells t'obliga a ficar-te en el seu món, intentar pensar com podem apropar en un llibre tota aquesta força d'aquest llenguatge. No? Això és apassionant. I llavors amb aquest terreny hem pogut anar fent des de llibres que són petits, jo recordo un amb el Riera Aragó, que era així de petitet, i que ens van donar un premi a San Francisco d'aquest petit catàleg, fins a llibres de bibliofília, de tamanys grans, que et permet treballar amb uns papers de molta qualitat i amb una tecnologia molt bona. Però tot aquest diàleg i tota aquesta relació amb els artistes és, per nosaltres, ja ho he dit, és un privilegi. Jo porto dos llibres que m'agradaria ensenyar, però no sé si allà em diuen que s'acaba el temps. De moment els poso a la taula. Això en ràdio és un drama, eh? Això en ràdio és un drama, ràdio és un drama, sí. Per un cantó, això és un llibre que vam fer amb el Perico. Això és un encàrrec que ens van fer a l'Associació de Bibliòfils i ens van... Bueno, l'encàrrec ja venia molt dibuixat, era el Sinuè l'Egipci, traduït pel Jordi Fortuny i il·lustrat pel Perico Pastor. Ens vam reunir, ens vam plantejar com el feien. Era una edició que no necessitava de la venda a la llibreria, per tant, hi havia un aspecte d'impacte comercial que no tenies que pensar-hi. I llavors vam proposar un llibre auster amb cartró, amb la intervenció del Perico a l'entrada, i després el llibre, que no era de gran format, el volíem protegir i vam agafar un cartró d'aquest ondulat tallant-lo al revés, que dona aquesta mena de vibració austera, que això t'ajuda a agafar el llibre i mirar-te'l amb una certa delicadesa. A l'interior és, primer, un paper fet a mà, a Cal Oliver, que això ens agrada molt, que puguem encendre'm en un d'aquests molins, sobretot amb ells, a treballar, a fer directament el paper, buscar el to que busques, la textura que busques. I llavors, aquest paper, La vida de Sinuè o El gust de la mort, això embolcalla el llibre amb les imatges del Perico. Què és l'atractiu per mi de tot això? En aquest cas, encara que el diccionari que han d'estar relligats, ens permetem que no vagin relligats perquè numerem les pàgines i els tanquem perquè no caiguin. Llavors, el llibre, ara no, ja m'estan fent indicacions de que el temps s'apreta. Què vol dir? Que el Perico ens fa les il·lustracions al mateix tamany que reproduïm. Això és fonamental. En molts dels llibres d'art el que fem és agafar una imatge, ens passen unes imatges, que les has de reduir el tamany del paper. Està bé com a informació,
però el que transmet és molt diferent de quan la imatge que tu reprodueixes és el mateix tamany, gairebé amb el mateix paper, del que s'ha fet. Tot aquest llibre té això. Ell, en aquest cas, treballava amb papiros i treballava amb pedres, no?, amb ostraques, que són pedres que de tant en quant anàvem col·locant. Bé, com que hem d'anar de pressa, però aquí hi ha el text d'introducció, amb les pedres, i després... Bueno, tot el llibre és... Llavors, clar, aquí busques un paper que no brilli, un paper absorbent, que té un cert tacte. Bueno, aquest és un llibre. El segon llibre, i em faran fora ja, és aquest, que el vam fer amb la Lali. Aquest llibre va d'educació i havíem d'explicar una escola molt especial. Llavors, com sempre passa, la primera reunió amb la Lali et transmet tal quantitat d'informació i d'entusiasme que ja et poses a pensar com hem de fer aquest llibre. Llavors, aquest llibre, clar, ara tardaríem molt, però l'escola, que té una arquitectura molt orgànica, amb molts colors, era un element fonamental, semblava, per l'espai pels nanos. I llavors vam voler que tot el llibre respirés una mica aquest joc de color. Sí que vam voler, en aquest cas, tenir el tall perquè per entrar tinguessis que penetrar pel blau i llavors entrar amb les imatges. Bueno, en aquest cas he de dir que el text no és negre, el text són uns degradats de colors que van circulant al llarg de tot el llibre. També hi ha un tema de tractament de fotos, però ja ho explicarem en un altre moment. També ens ho vam passar molt bé. Paro i us passo la paraula. Gràcies. Gràcies. Bé, en primer lloc, gràcies, Lali, per oferir espais per escoltar, no? Per escoltar sense excessos, sense soroll, que jo crec que és molt necessari i que també la ràdio ha perdut d'alguna manera. Quan el Perico ha parlat de com vam preparar la xerrada d'avui, ha parlat de fer cafès, l'Alicia i jo també ho vam intentar, ho vam intentar abastament. Vam fer un cafè, una infusió, de fet, amb la Lali la primera vegada, i la segona vam quedar per parlar d'això, i va passar com passa a la ràdio i com segurament pot passar en el teatre, que en un moment apareix algú que no t'esperaves o alguna cosa que et fa improvisar, i jo crec que allò va ser màgic també, sí? Sí. I que allò també ens va donar, a mi em va donar peu com a mínim, i espero que l'Alicia també perquè això d'avui continuï en altres moments, com a mínim nosaltres dues. Jo us demanaré un favor, i és que tanqueu els ulls, perquè jo faig ràdio. I fins ara ha estat tot molt gràfic, després segurament en tindrà molt també d'escena, però jo crec que podré comunicar-vos millor el que us vull comunicar si m'escolteu sense mirar-me, si m'escolteu tranquils, relaxats i amb els ulls tancats. Sobre la humanitat dels humans, diu la Lali, que és un títol que segurament se sustenta en dues consideracions bàsiques. La cultura és l'expressió de la vida humana i l'educació és aquella vida eterna de la cultura. Això ho ha escrit ella. I jo em pregunto, comunicar que és cultura segurament és part d'una frontissa personal o fins i tot vital. I aquesta educació, aquesta formació, aquesta creació d'un estat d'opinió que apunta com a eterna aquesta cultura, doncs és del que ens hauríem d'empaltar, no? Moltes coses venen al cap. Estem socialment vestits amb B alta, sòlids, formats, informats, recatainformats, massa informats, com deia el Perico. Els que comuniquen, per què comuniquen?
perquè segurament ara em tocarà donar la meva visió del relat, un discurs que és el que pretenen les jornades que ha volgut proposar la Lali a través de la Diputació. Ho fem per estar formats? Ho fem per estar informats? Ho fem des de la solidesa? Si la nostra baula, si la nostra vestimenta amb ve alta una altra vegada és feble o nula en alguns casos, amb quina responsabilitat com a comunicadors o irresponsabilitat estem deixant un estel irresponsable en la cultura, en la cultura comuna? Aquesta seria una reflexió que després, si voleu, en la conversa podem completar, i és qui ensenya el mestre, qui forma, en el sentit més plàstic de la paraula, el que informa o el que intenta comunicar, no? Un altre seria el qui sóc jo com a ésser, i perdoneu-me si us ofenc, intel·ligent o racional, però també des dels meus valors o sentiments, irracional, no? Com a ésser irracional, que no és racional. Pot ser el filtre, jo seré el filtre de la realitat que intento comunicar, perquè jo he fet de periodista d'informatius, pretesament neutre, és impossible, i també de directora editorial d'Espais amb una forta càrrega de consciència social en moments convulsos, aquí i fora, en espais convulsos. La comunicació, segurament com la cultura, com la vida, entesa com l'entén la Lali en la seva proposta, no poden ser objectives, no poden ser neutres. Han de ser necessàriament conscients i fonamentades en valors que molts cops són convinguts, però molts altres no tenen per què ser-ho. Molts cops són valors compartits, però la gràcia a vegades també és que no ho siguin. A la vegada que entren en contradiccions amb realitats que fan que aquest acte que ens toca fer en alguns de nosaltres, que és el de comunicar, un acte que és feliç, un acte que vol de la nostra capacitat d'empatia, que és necessari segurament per les relacions i per tant per la pròpia vida, doncs hagi de ser conscient i necessàriament el jo també s'ha de transformar o ha de voler saber qui és l'altre, no? Per mi comunicar ha estat i és la meva raó de ser, de relacionar-me amb el jo personal i professional i amb el meu entorn. És una necessitat, és un plaer, i m'ho he pres fins i tot en alguns moments com una obligació, perquè molts cops no tens ganes de comunicar, molts cops et sents amb gens de ganes de comunicar, però necessites també comunicar. Comunicar allò que vius, allò que veus, allò que coneixes, allò pel que et formes i amb el que informes. Els darrers anys de la meva activitat professional, previs a aquesta mala vida que porto ara des de fa 3 anys d'activitat institucional, han estat anys en què he viscut en plenitud aquesta necessitat vital de comunicar. Comunicar vulneracions de drets humans, d'homes, de dones, de nens que viuen en conflictes, en la injustícia, en la immoralitat no pròpia, sinó dels qui provoquen la seva injustícia. Han estat anys plens de felicitat, malgrat la matèria primera amb què m'ha tocat treballar, de màxima felicitat, de màxima plenitud, sense cap mena de dubte. A mi, el viure amb els qui malviuen m'ha fet millor persona, m'ha permès créixer com a persona. Comunicar amb el coneixement de causa, documentats, que això també a vegades costa, des del cap però també des del cor i fins i tot des de les vísceres. I penso que si no va tot junt, això falla. Si només es comunica amb el cap, hi ha alguna cosa que et falta. Si només es comuniquen amb el cor, hi ha moltes coses que sobren. Si només es comunica amb les vísceres, no estem comunicant, estem fent una altra cosa. Comunicar olors a través de la paraula, a través del so, comunicar colors
comunicar llums, sons, gustos, sensacions. Això no és fàcil només amb la veu, amb el so, amb el silenci. Jo feia la broma ara quan treia els llibres de dir això és terrible en la ràdio, no deia pas pels llibres, al contrari, sinó en aquell moment de obro la maleta, per sort has fet soroll amb la cremallera i després ja has fet soroll amb el paper. Però si no hi ha això, sembla que et falti alguna cosa. És quan com algú es comunica amb tu i no et toca. Amb la ràdio toquem amb això, amb explicar sensacions, amb explicar olors, amb fer que a vegades et pugi pel darrere un fred que no saps d'on et ve o t'assegui un escalfor incòmode que no tinguis ganes de sentir, i això també ho pot comunicar la paraula i el so. D'altra banda, aquesta manera de comunicar, que penso que si no es completa és l'única manera de comunicar, també m'ha transformat, segurament m'ha completat. M'ha fet ser la persona que sóc i segurament encara aquesta persona no estarà acabada de fer fins que deixi de ser, no? I espero que sigui així tota la vida. Jo no puc comunicar de cap altra manera si no és a partir del compromís amb, lògicament, la veritat, però també amb els meus valors i amb el que jo sento, valors que, com deia, a vegades són universals. Per exemple, ser a Burkina Faso, veient com un noi de 12 anys baixa amb unes cordes velles a pous d'en més de 100 metres de profunditat per recollir pedres d'or per una multinacional russa, contaminant l'aigua del seu país amb cianur, perquè és amb el que es tracta l'or, una aigua que ja no servirà per alimentar la terra, que està matant de gana per la desertització, els nens que mengen fulla de baobab perquè és l'única proteïna que poden tenir, doncs comunica això i no donar-li una entonació, una cadència, fins i tot en algun moment posar-hi alguna paraula dura o alguna paraula d'esperança, no és comunicar. Com tampoc conviure amb dones violentades, violades, rebutjades, d'una casta que els diuen intocables, en una casa on conviuen amb els seus fills, fills d'aquestes violacions, a mercè d'una organització no governamental religiosa, que segurament està plena d'humanitat, però que a la vegada et fa viure una contradicció. I fins i tot mentre ho expliques et posa la pell de gallina de pensar en com pots conviure o com pot conviure segons qui amb aquesta mena de contradiccions. O ser en un centre de joves marroquins al nord del Marroc, aquí administracions europees, espanyoles o catalanes prometen un futur millor al Marroc, no sigui que es posin entre les rodes d'un camió i vulguin travessar, però que aquestes mateixes administracions no respecten tractats internacionals, no tracten de tu a tu aquests altres països, governs corruptes que deixaran sense feina o enganyats amb els diners d'aquestes administracions europees els joves marroquins i anar allà a fer un acte de propaganda. Hi ha vegades que no es poden fer aquestes coses i que qui estigui disposat a fer-les segurament estarà fent alguna altra cosa que no sigui comunicar. Una cosa és fer de corretja de transmissió, fer d'altaveu, comunicar és una altra cosa. I viure i veure i comunicar et transforma també, com deia, personalment, t'endureix, et completa l'experiència vital, el pensament, tot i que afortunadament no refreda l'ànima ni tampoc la determinació. Amb aquests ritmes, amb aquestes pauses, amb aquestes acceleracions, doncs et fan segurament cicatrius o crostes que a vegades fan com de cuirassa, però aquestes mateixes cicatrius segurament et deixen algun forat perquè hi entri alguna cosa que et pugui omplir d'una manera positiva, no? Ens interpel·lava l'organització d'aquestes jornades per saber com l'experiència cultural del nostre àmbit, en el cas meu de la ràdio, enriquia l'ànima, i la meva contundent resposta és necessàriament que sí, que afortunadament, malgrat que hi pugui haver dolor, malgrat que hi pugui haver enuig, potser com diuen molts experts en art, els artistes que millor comuniquen són aquells que han patit, no? Hi ha crítics d'art que valoren d'una manera molt més greu en el sentit de gran de la paraula aquells artistes que transmeten a partir d'experiències que segurament els han fet patir o pateixen, no? I amb aquesta experiència vital doncs s'educa des de la comunicació radiofònica, clar que s'educa des de la comunicació radiofònica. Qui agafi un micròfon i pensi que no està d'alguna manera educant cap algun, o ho faci de manera irresponsable
per deseducar, sàpiga que també està cometent una irresponsabilitat. Com més cuidem la formació també dels nostres comunicadors, abans ells dos deien nosaltres ens hem fet i ens hem format no acadèmicament en grans espais de culte acadèmic, però sí que ens hem format, però és que formació també és això, segurament no és només el que hi ha en els espais de culte acadèmic, no? Però com més formació tingui també la persona que comunica, segurament la transmissió de les experiències també serà molt més interessant en qui rep el que tu vols comunicar. I si el que sabem fer és afeblir-ho o infradotar-ho o infradimensionar-ho o low-custoditzar-ho, doncs pitjor serà també la nostra societat. Com pitjor comuniquem, com menys formats, menys informats o menys suport rebin els que han de comunicar, i això segurament ho podem traslladar a qualsevol àmbit de la societat, la societat s'empobreix, la societat es debilita, la societat es fa més prima. L'hem de vestir, perquè si no, al contrari de vestir, és debilitar. Jo no sé si amb això ja n'hi haurà prou per després estirar de la corda, però ara ja podeu obrir els ulls, que parla l'Elisa. Gràcies, Rita. Bueno, jo quan la Lali em va proposar de venir aquí a parlar, li vaig dir que sí, de seguida. Ara us explico per què. Després li vaig dir, ostres, ara que ho veig, és que no en sé, no en sabré. Jo m'explico a través del teatre, no m'explico parlant ni fent cap discurs, que no és el que es tracta de fer aquí. Però bueno, ho intentaré. El cas és que li vaig dir que sí, vaig pensar, partirem del moment en el que li vaig dir que sí, perquè compartir una estona amb tu, doncs no ho volia perdre. I perquè vaig pensar que, il·lusa de mi, que el títol de Fer de les experiències històries, que és el que més em va cridar l'atenció de tots els títols que hi ha a les jornades dels tres dies, no? Doncs que intuïtivament el connectava molt amb el que jo faig fent teatre. I vaig pensar que podria explicar un dels últims espectacles que he dirigit, que a més és com el meu espectacle de referència, que és Watch It Pipping Tom, i que us explicaré una miqueta breument després, i que a partir d'aquest espectacle, que parla de teatre dins de teatre, doncs seria molt fàcil explicar per què crec que entenc el concepte de com fer de les experiències històries. El cas és que m'equivocava, i després arribaré aquí. Vull dir, m'equivocava amb la meva intuïció que entenia el concepte. Bueno, és igual, m'estic liant. Després hi arribarem. El cas és que pensava que sí, que entenia molt bé a través d'aquest espectacle què vol dir fer de les experiències històries, perquè és un espectacle que vaig proposar-li de fer al meu pare, que és un crític de cinema, un periodista cinematogràfic, i li vaig proposar fer un espectacle junts. Com que ell és així molt xaupalante, doncs em va dir que sí. I la meva idea de punt de partida era que ell fes una conferència sobre una pel·lícula i que jo intentaria fer una obra de teatre a partir de la conferència que ell fes. Intentaria donar-li un format escènic, un format teatral. No sabia què significava. I ens hi vam posar. La pel·lícula que vam triar per fer l'espectacle és Pipping Tom, de Michael Powell, que ara ens portaria molta estona a explicar de què tracta, espero que molts l'hagueu vist i si no us la recomano. Però és una pel·lícula que també parla de cinema dins de cinema. I la meva idea era parlar de la confusió entre realitat i ficció. Aquest era el punt de partida. Llavors ens vam posar a fer l'espectacle. L'espectacle va acabar sent una trobada entre el meu pare real i la seva filla, que estava interpretada per una actriu, o sigui jo, interpretada per una actriu. Ells dos es trobaven a l'escenari i junts pensaven com fer aquest espectacle. O sigui que l'espectacle es desenvolupava entre les explicacions sobre la pel·lícula del meu pare i les proves escèniques que la seva filla intentava fer a partir de les explicacions. Això generava una sèrie de situacions conflictives entre els dos que reflectien també la relació del meu pare i meva real. Tot això ho vam fer juntament amb un equip artístic que afortunadament ens va guiar, perquè si no, no hagués sigut possible posar en ordre aquest caos. Aquest espectacle, en el fons, que a l'inici la idea és que tractés sobre la confusió entre realitat i ficció en una obra de teatre o en qualsevol camp artístic,
va acabar també parlant dels pares-fills, va acabar parlant de teatre, de cinema, de teatre dins de teatre, de cinema dins de teatre i de cinema dins de teatre dins de cinema i de totes les fórmules possibles. Parlava també sobre la responsabilitat del director quan fa una obra de teatre, que això era el que m'interessava també investigar, però sobretot va acabar parlant dels espectadors. M'ha agradat molt quan has fet la presentació i has dit que treballem també amb un ull aquí i un ull allà, no? Perquè és veritat. L'espectacle crec que en realitat sobretot parlava dels espectadors i del seu paper quan van a veure una obra de teatre o una pel·lícula, però jo parlo de teatre, i de la seva mirada. Es creava una mena de capes o jocs de miralls infinits entre la pel·lícula i l'obra de teatre, entre el meu pare i jo, entre nosaltres i el públic, però sobretot entre el públic, sobretot de cada espectador amb ell mateix. Vale, llavors vaig pensar, explicaré tot això, llavors explicaré què significa per mi el teatre. El que passa és que, intentant resumir l'espectacle, vaig veure que no, era impossible, no podia resumir l'espectacle, perquè puc resumir l'argument, el que passava més o menys, com ho vam crear, d'on vam partir, on vam suposadament arribar, tot i que on vam arribar cada espectador que va venir a veure l'obra de teatre ho sap, però m'era impossible resumir l'experiència que pel públic suposava venir a veure aquesta obra. Vale. Llavors, això va ser una conclusió bastant important, no saber resumir l'experiència o no poder resumir l'experiència que suposava veure aquesta obra. Perquè pensava, clar, molt bé, com fer de les experiències històries? Perfecte, perquè jo he fet un espectacle que justament parteix de la meva pròpia experiència per convertir-ho en una suposada història. Molt bé, doncs ho podré explicar, però no. Perquè la meva conclusió, i és molt absurda perquè aquesta conclusió avui s'ha dit 200 vegades i abans ja s'ha dit 200 vegades i 1.000 més, vull dir que avui s'han dit tantes coses tan interessants i tota l'estona quan parlaven altres persones que estaven aquí a la taula jo anava pensant, mira, això va aquí, no? del discurs que jo tinc, això va aquí, això va aquí, això va aquí, i anava connectant tot i era tot molt interessant. I la conclusió que vaig arribar és que el teatre no explica històries, sinó que provoca experiències. Que és una cosa que també sabia, però de cop, quan ho tornes a veure, ho tornes a descobrir, tornes a pensar, ah, ho he entès una altra vegada. I crec que és el que jo intento fer quan faig teatre, no intento explicar històries, intento crear experiències. Perquè el meu impuls mai és d'intentar explicar un relat, sempre és com intentar compartir un món interior, intentar compartir una sensació, una emoció, un pensament, compartir un cos, compartir un espai, un temps, no explicar una història en si, sinó crear una experiència. Perquè, com ha dit també abans el Salvador, i algú abans també ho ha dit, el teatre es fa en directe, es fan present, i això és importantíssim, i això és la clau del teatre, i crec que és el sentit del teatre, sobretot avui en dia, no? Que vivim en un món on hi ha tan poc contacte humà real, doncs el teatre és un lloc on es produeix, i per tant és la clau, i jo no entenc com continua estant tan marginat en la nostra societat. Això és que fem alguna cosa molt malament. Però el cas és que es produeix aquí i ara, es produeix en directe i hi ha un flux d'emocions entre els actors i l'espectacle, els actors i l'espectador, o entre l'espectador i l'espectacle. I per mi això té dues conseqüències que són les que volia compartir avui, perquè crec que són, es podrien dir moltes coses, però com que tenim un quart d'hora, són les que em venia de gust compartir avui. I per mi això té dues conseqüències que són molt importants quan faig una obra de teatre. Una és que s'ha de tenir molt, molt, molt en compte, o s'ha de cuidar molt, o s'ha de voler treballar la relació entre l'espectacle i l'espectador. I no s'ha de donar per sentat res d'aquesta relació. És a dir, diguéssim que hi ha com quatre tipus de relació possible entre espectacle i espectador, no? Això ens ho van explicar a classe, molt bé. Una relació d'il·lusió-passivitat, és a dir, l'espectacle i els actors actuen fent veure que no hi ha públic davant i l'espectador no ha de fer res més que mirar, vale? té un rol passiu. Després hi hauria un altre tipus de relació que és d'exposició-activitat, és a dir, que l'espectacle el que està intentant és exposar una sèrie de temes
de conflictes, del que sigui, una sèrie de coses, que l'espectador ha de, no, ja no té una actitud tan passiva, sinó que almenys ha de pensar com es vol posicionar sobre allò que està veient. O sigui, ha de prendre una mica partit en el sentit d'opinar sobre el que està veient. Això ja no és una relació tan passiva. Després hi ha una altra relació que és de provocació-reacció, és a dir, que l'espectacle vol provocar una sèrie de reaccions físiques reals en l'espectador. No? Això podria ser... Bueno, el d'il·lusió passivitat seria més com un teatre més realista, el segon seria, per entendre's, un teatre més brechtià, més polític, aquesta tercera seria un teatre, doncs, per exemple, el Interface Theater, que és aquest corrent que no existeix, o sigui que tampoc no cal, però ens portaria molt de temps parlar-ne, però bueno, que vol provocar reaccions físiques. I la quarta relació seria la de participació, no? O sigui que el públic participa de l'espectacle, que pot ser més lúdic, com en un espectacle de la Cubana, per exemple, o més místic, com algun espectacle més, pues això, més que jugui amb la mística i amb l'espiritualitat, no? Bueno, aquestes categories són molt maques, però normalment la realitat mai es correspon a les categories i sempre estan en llocs entremig, no? Que és l'interessant també. En el cas de l'espectacle amb el meu pare, per exemple, era molt curiós perquè nosaltres actuàvem com si el públic no hi fos. El meu pare i l'actriu que feia de mi estaven preparant un futur espectacle sense que suposadament hi havia ningú mirant, però tota l'estona estaven referint-se al que passaria en el moment que es fes l'espectacle amb el públic. Per tant, el públic estava interpel·lat directament. Vale? Bueno, no sé si ho m'estic explicant. Vale. La relació amb el públic en realitat es pot posar en llocs fronterers, que és el que per mi em sembla més interessant. I també sé que molta gent, com el teatre, no li agrada que li facin participar ni que li estiguin, ni tan sols cobrin el llum, no? Perquè vol estar en l'anonimat, però és que crec que aquesta relació, intentar treballar la relació amb el públic, tampoc no té per què el públic haver de fer res. I això és l'altra cosa que vaig intentar provar amb l'últim espectacle que he fet, que és Blasted, al TNC, i en allà el que vaig intentar va ser vam posar una cortina entre l'espectacle i l'espectacle durava una hora i mitja, doncs 45-50 minuts o quasi una hora, hi havia una cortina entre el públic i l'espectacle, no? I llavors el públic veia tot l'espectacle a través de la cortina. Es veia bé, però no era un tool, no era transparent, realment hi havia una cortina. Llavors era superinteressant perquè el que vam posar va ser com un filtre davant dels ulls del públic i vam posar-li una barrera, un impediment o algo que feia que el públic no estigués còmode, però no havia de fer res tampoc. Vull dir que en realitat estem intentant provocar una sensació sense que el públic tampoc hagi de participar. Vull dir que hi ha moltes maneres. I en un moment donat aquesta cortina queia. I llavors per mi era molt bonic en el moment en què aquest filtre queia de davant dels ulls perquè veies, durant els 45 minuts hi havia un moment que la cortina acabava desapareixent. Ja no te n'adonaves que hi havia una cortina al davant. I en canvi, quan queia, llavors, de cop deies, ostres, què tenia davant dels ulls que no em deixava veure bé? I llavors veies la resta de l'espectacle sense aquesta cortina. I la relació per mi, o el que jo intentava que s'establia entre l'espectacle i el públic en aquell moment, era que el que normalment donem per sentat, que és que anem al teatre i veiem bé el que tenim al davant, no ho hem de donar tan per sentat, no? Que tenim una acció real davant nostra i tenim un... Per mi el teatre és únic, no? La humanitat que hi pot arribar a haver, doncs una mica amb aquesta cortina el que intentàvem era que el públic de cop se n'adonés del que significava veure una obra de teatre. M'explico? Vale. I per què? Doncs perquè vull fer tot això. Perquè crec que per mi la relació amb el públic sempre ha de ser activa. Per això sempre estic allà batallant en com puc connectar amb el públic, com es pot connectar, perquè no sigui com és sempre, que llavors es dona per sentat i no ens hi fixem. No? Aquesta és la meva obsessió. I per tant sempre intento buscar una relació activa amb el públic. Per mi això és importantíssim. I per què? Doncs perquè jo només recordo allò que he viscut. Per tant, no vull que el públic vegi un espectacle, vull que el visqui. És la meva il·lusió.
I, de fet, el Cesc Gelabert també ho ha dit abans, vull dir que no estic dient res de nou, perquè ell també ha dit que estava també ara pensant molt en què no vol que vegin, el públic no vol que vegin l'espectacle, doncs una mica és el mateix. No? Per això sempre intento buscar com es pot connectar amb el públic. Vale. I la següent conseqüència per mi que té el fet de que el teatre sigui en directe i que, com deia, crec que és la clau i que, no, i que hem de continuar persistint en que la gent vingui al teatre i tingui experiències, perquè són coses úniques, és que el teatre per mi no és realitat. Ai, no és ficció, sinó que és realitat. Perquè aquest pacte, aquesta convenció teatral que diu que... aquest pacte entre espectador i espectacle que diu que el que passa a l'escenari és ficció, però ens ho creiem com a real, per mi no té cap sentit. Per mi el que passa en un escenari és real, la interpretació dels actors és real, el que viu l'espectador és real i per això és una experiència i, per tant, el teatre no és ficció, sinó que és realitat. I, a més, avui en dia, no, amb els conceptes de veritat i mentida que s'estan transformant, no? I això la Rita segur que també en pot parlar molt, doncs el teatre tampoc no pot quedar al marge, però això no ve cuento aquí, això seria una cosa per parlar en altres llocs. I per això crec que és molt important sempre mostrar la mentida del teatre, l'artifici, i perquè mostrant la mentida, mostrant l'artifici, estàs ensenyant la veritat del teatre, que per mi és el que val la pena, que el teatre sigui veritat. I fins aquí. Jo vull fer una pregunta al fil del que acaba de dir ara l'Alícia i que també t'hi has referit tu, Rita, que és entorn a la veritat en les arts. I ho vull dir perquè jo no crec que hi hagi cap altra cosa amb una major capacitat educativa que les arts. I per tant, si és així, que les arts entren per una via especial i van molt endintre, és molt important la relació que tinguin amb la veritat. Especialment perquè aquesta porositat que generen crea una expectativa també. I si les arts retraicionen, vas malament. I aleshores, això ho lligo amb el pinzell del Perico. Perquè hi ha una cosa del Perico que és, per mi, absolutament espectacular. Jo me'n recordo que comprava i tinc totes les agendes que tu vas dibuixar. Agendes de dia per dia. I sempre hi havia uns personatges amb una actitud totalment quotidiana, de mirar per la finestra, llegir el diari, fumar un cigarret, prendre un cafè, rentar la roba, posar-se el traje de bany, el que sigui, no? Aleshores, sempre vaig pensar, o sigui, jo les necessitava, aquestes agendes, i em va molestar molt quan vaig no tenir-les. Perquè, de sobte, una actitud totalment quotidiana, però totalment quotidiana, adquiria una dimensió màgica. I per la mateixa, quan rentaves una tassa de cafè, no estaves rentant una tassa de cafè, estaves rentant una tassa de cafè. Sí? Aleshores, aquesta relació amb la pintura del Perico, que després també ho dic no només com a il·lustrador, sinó la teva pintura, és fer de la vida quotidiana una vida extraordinària. I això no té preu. Respecte al que tu deies, Alícia, ara mateix t'hi has referit, no? A la veritat que mostres la mentida perquè la veritat llueixi, no? O tu t'hi has referit, Rita, amb aquesta cosa de que les notícies han de ser veritat. I a més la gent dirà, ho he sentit a la ràdio, per tant és veritat. Aleshores, és una responsabilitat, com tu deies. I respecte als llibres, que són aquest amic quan tot el que més sembla que es derrumba i et tires en un sofà amb una novel·la i allà voy, que la lletra sigui oportuna, que les pàgines es girin una a una
i sàpigues per on passes, com diu el Ramon Espelt, i no si ho llegeixes en una tauleta que només saps que et queden tres quarts d'alguna unitat que desconeixes. Tot això és un desig de veritat per sortir-ne. I m'agradaria molt que hi hagués entre vosaltres una petita reflexió sobre aquest punt. Però és una veritat que interpretes tu amb el que ets tu. Jo ara m'abstrec perquè em veig petita al costat d'aquestes persones, però quan veig els llibres que fa el Salvador, quan veig les pintures que fa el Perico, quan entenc i visc el teatre de l'Alícia, penso que són experiències de veritat, però que no segurament les viurem tots de la mateixa manera, perquè ja no només per la sensibilitat o pels valors de cadascú, sinó també quan parlàvem abans de la formació, per mi és fonamental, no? I insisteixo que no parlo només d'una formació academicista, però sí que parlo de la curiositat, del voler saber, del voler tocar. Jo suposo que no sóc original i que a molta gent li passa, però jo quan veig un llibre, a banda d'entrar-me pels ulls i després pel tacte, necessito obrir-lo i olorar-lo, no? I suposo que hi ha molta altra gent que també li passa, no? Però jo veuré i viuré aquell llibre i serà la meva veritat. És molt difícil saber si hi ha una veritat o hi ha la veritat de cadascú, no? No sé. Bueno, i segur... Bueno, jo quan he parlat de veritat no em referia en cap cas a una veritat absoluta o... No, evidentment. No. Evidentment estic completament d'acord amb la Rita. Em referia a no enganyar el públic. Jo crec que això de la veritat està molt ben tractat amb un text molt breu del Juan de Mairena de Machado. Em sembla que el primer capítol de Juan de Mairena comença, em sembla, com un d'aquests drames que mai va acabar, el suposat mestre de Juan de Mairena, que comença dient: la verdad es la verdad, dígala Agamenón o su porquero. Agamenón, claro, el porquero, no tan claro, no tan claro. I ja no seguiria, perquè això de la veritat no es pot tancar. I és la nostra feina anar esbrinant, anar agafant la veu del porquero i dir: no tan claro, no tan claro. Tot això no vol dir, naturalment, que la veritat sigui una cosa relativa, no ho és. Però és que quan la vols agafar és com intentar agafar el reflexe a l'aigua. Que passa que quan no és veritat es nota molt. Això també és veritat. Un dels avantatges que té la veritat és que quan no és veritat es nota molt. Ara, quan és veritat, ja, jo soy el porquero, no tan claro. I amb qüestions artístiques, sobretot. Però és veritat que quan és mentida, veus que és mentida. Per tant, sí. Si entens que allò és mentida... No em referia tant a la veritat en aquest sentit metafísic, clar, clar. Sinó aquesta veritat de la vida quotidiana que s'escapa en la teva pinzellada, aquesta veritat de l'espectador que tu persegueixes, aquesta de la persona que està fent els llits i et sent per la ràdio, aquesta del que va a la central i compra un llibre, aquesta mena de veritats totalment quotidianes, totalment... Potser la paraula veritat és massa grossa per això, però potser sí. Mm-hmm. Jo, per exemple, amb aquest tema de la veritat, ara acabem de fer un llibre amb el Miquel Barceló, que ell ha il·lustrat, ell ha treballat amb un llibre sobre l'aurea dicta, que són els pensaments dels clàssics, i quan li vam proposar, vam tallar el paper a tamany real i vam picar els textos deixant uns espais on ens sembla que podia funcionar, i li vam portar amb ell. Llavors ell va estar treballant directament sobre el paper. Llavors, clar, és una mica el que dèiem abans del que tu havies fet aquí, no? Llavors, el treballar directament a sobre el paper va trepitjar textos i va estar atacant, i l'ataca d'una pàgina passava a la del darrere,
I llavors tot això, després que nosaltres hem intentat reproduir-ho amb la màxima fidelitat, perquè transmetre això era transmetre la veritat de com allò ho havia fet. És el que dèiem abans, no? És la gran diferència de la il·lustració. Si ell m'envia un dibuix i diu aquest va amb la nota 325. No, no, aquí la nota 325, si anava allà, ell la ficava a sobre. No? Llavors, hem estat molt atents a que no perdessin cap taca i que cap transparència, perquè tot això és el que feia que aquest llibre fos molt veritat. No? I l'altra cosa també interessant amb aquest llibre era el tema de, diguem-ne, una mica del concepte d'imatge que ell generava. Algunes tenien una relació com molt directa amb el que deia, però altres era molt difícil de veure què passava. Perquè ell preferia, és a dir, si la frase ja diu aquell home va corrent cap allà, si dibuixes aquell home va corrent cap allà a seques, no emociones més. Segons què poses, el diàleg d'aquesta imatge i la frase és el que produeix una nova imatge. Llavors, a mi m'interessa molt aquest terreny, m'interessa molt anar per aquí, no? I per això quan ara parlàveu de la veritat, posant-me en el terreny estricte de la veritat de l'edició, de la veritat del paper, poder reproduir cada taca i cada transparència és el que l'acosta a la veritat, no? I el que transmet aquesta veritat. Home, jo amb això estic totalment d'acord, precisament perquè he practicat i practico i espero continuar practicant molts anys d'il·lustració i durant molts anys espero poder continuar amb la il·lustració de premsa, a part d'il·lustrar Bíblies i Sinués i a Ramon Llull, és que el concepte de que la il·lustració és una explicació, una duplicació del text és una tonteria. Això seria una redundància, no té cap interès. Sí. Precisament amb la il·lustració de premsa, crec que la il·lustració ha de crear una tensió amb el titular que no sigui evident. Amb aquesta tensió, que és una disparitat de significat aparent, amb aquesta aparent contradicció o diferència, és quan el lector pot trobar una de les pistes del text. I si passes d'un article de diari a un llibre bastant etern com és la Bíblia, que té un autor bastant important, se suposa, doncs apliques el mateix criteri si estàs fent el Coelet o si estàs il·lustrant doncs, un article de La Vanguardia. És llegir un text, deixar-te portar pel text que sempre et porta, surt una il·lustració i aquesta il·lustració no estàs intentant reproduir el que diu el text, ni un dels sentits del text, sinó que aquest estranyament és el que capturarà el lector i el que donarà una pista per llegir el text, no entendre el text, llegir. És possible que si l'agafa 10 anys després, la pista serà una altra, però és obrir pista. Hola, bona tarda. Primer, felicitar-vos a tots quatre per les vostres experiències. Justament som humans, tenim vivències i aprenem els uns als altres la capacitat d'escolta, d'acció i reacció. Fa uns anys vaig conèixer el fundador dels Comediants, el Quim, em va comentar que era molt més difícil fer riure a la gent que no pas fer-los plorar, perquè jo explico una tragèdia i tothom comença a plorar, però tenir la capacitat de fer el que és a nivell crítica, satírica, que sempre s'ha caracteritzat, es va caracteritzar els Comediants, això va ser un moment molt transgressor i innovador de l'època. La meva pregunta és, vosaltres, el teatre, cap on creieu que evolucionarà? Quin teatre tindrem de cara al futur? Gràcies. Haurà de ser una resposta curta. Doncs no és veritat, que tenim 3 o 4 preguntes més i amb prou feines tenim 7 o 8 minuts. I ojalà ho sapigués, m'encantaria saber-ho. M'agradaria, cap on m'agradaria que evolucionés és cap a la consciència del que suposa que és l'experiència teatral, o sigui, que fóssim més conscients del que es viu veient una obra de teatre, no? Que no és
vaig passar una estona amb... No, que realment hi ha una vivència. M'agradaria que aquesta consciència compartida entre els qui ho fan i els qui miren, doncs, creixés i hi hagués més consciència. Bueno, no tinc ni idea cap on anirà al teatre. Però, un moment, perquè abans has dit una cosa, o sigui, abans de la coletilla que és cap on anirà al teatre, havies dit alguna cosa que... Ah, fer riure o fer plorar. Tampoc ho sé, tampoc ho sé. Però no penso, jo no penso mai en intentar fer riure o fer plorar. Crec que m'és més fàcil fer plorar perquè a mi... crec que riure'm, tot i que és molt sa, i crec que ho hauríem de fer molt més. Tenim menys em costa motius. Sí, tenim menys motius, costa una mica, exactament. Sí. Però en canvi crec que seria molt més sa que ho féssim més. Ara volia dir una cosa només. Parlant d'això que dèieu de la veritat, una vegada vaig veure un espectacle del Peter Brook al Mercat de les Flors, que era una obra d'un escriptor africà, i hi havia el mestre que deia, estava parlant amb un alumne, amb un deixeble, el deixeble li deia, mestre, què és la veritat? I el mestre li deia, hi ha la teva, hi ha la meva, hi ha la veritat. Hi ha la teva, hi ha la meva, hi ha? La veritat. Bueno, també té a veure amb el que deia la Camila aquest matí, no? De com nosaltres percebem la realitat a la nostra manera i cadascú, a més, a la seva manera, i els animals també la perceben d'una altra manera, no? Ella parlava de la relació amb els animals. Que ho he trobat molt maco. Ojalà féssim aquest esforç entre nosaltres, entre els humans. Jo volia fer una pregunta directament al Perico. Ahir el David Jou va parlar de ciència i poesia i va parlar d'emocionar i que era una manera de comunicar i d'agafar gust a la gent que escolta per allò. A mi la meva experiència és aquesta, vull dir, quan algo he tingut una afició a la literatura o tal, ha sigut perquè algú... La meva pregunta, i ara molt concreta, Perico, com els pintors podeu transmetre la sensibilitat, el que esteu sentint, el que crec que seria important, per exemple, un nen, una escola, un institut... Jo crec que això ens falta i no sé si és possible. És a dir. Com els pintors podem transmetre? Bueno, la veritat és que sense falsa modestia tornaré al punt de se recogen puntos de media. És a dir, primer decidir que tens unes certes qualitats per fer ninots. En el meu cas va ser estrictament eliminatòria. Vaig provar 40 coses abans i era tan inútil que vaig pensar potser que tirem per aquí perquè tal. I un cop fas això, doncs una mica la mateixa actitud que ha de tenir l'espectador, que és senzillament una atenció sostinguda. És a dir, escoltar. És a dir, l'únic que se li demana a l'espectador d'una obra de teatre, el que llegeix un llibre o el que escolta, és atenció. Atenció vol dir una relació afectiva d'interès amb l'objecte, que pot ser un discurs a la ràdio, un espectacle, un llibre, un quadre, i fixar-s'hi. És l'únic que es necessita. I des del punt de vista del pintor, el mateix. I aquest fixar-se és un fixar-se molt general. És un fixar-se amb la teva història, és un fixar-se amb el que veus cada dia, és un fixar-se amb el que et va sortint de tots els quadres, dibuixos, il·lustracions, ninots, perquè clar, no sé com heu après, jo he après amb 4 llibres d'art que hi havia a casa meva i això anava des de un llibre del Velázquez, la Tauromàquia del Picasso, 3 llibres antològics de l'editorial Esquira, però també amb els Tintins i amb antologies de dibuixants prehistòrics com el Saudaró o... M'entens? És aquest recollir i el moment de posar-t'hi, el moment de dibuixar, suposo que també en el moment de crear amb un altre, és també escoltar.
és no tenir la idea de que tu tens una gran idea que has de comunicar al paper. Després, aquesta gran idea al públic s'hi ha de postrenar, s'ha de fixar molt perquè és una obra mestra. No, és una idea, jo crec, molt més quotidiana, és dir, tens un paper o una tela davant i t'hi deixes portar. I aquesta tela et dirà moltes coses, el teu pinzell et suggerirà moltes coses. A partir d'aquí s'estableix un diàleg entre el teu medi i el que ets tu i el que has vist. I això, quan surt bé, que no és cada vegada ni molt menys, deixa una empremta sobre el paper que és útil, és quotidiana, és social i sobretot no és una obra mestra en el sentit que l'entenem, que a més és un sentit equivocat. Tradicionalment l'obra mestra era la cosa que finalitzava el cicle de l'aprenent. I a partir del moment en què feies una obra mestra, podies començar a treballar. No era la combinació de res davant de la qual la gent s'havia portat nada. Quan eres capaç d'assolir un cert nivell d'aprenent, passaves a ser mestre i podies començar a treballar. I això és, acabo, és entendre l'obra d'art com una llàntia d'Aladí. Quan tu fas un objecte ben fet, és una llàntia d'Aladí i la deixes al costat del camí. I contínuament passem per davant de llànties aquestes. L'atenció sostinguda és el que fa que tu aixeques la llàntia, la frotes una mica i surt un geni, que és diferent per tothom. I és diferent per tu amb un interval de temps o d'espai. Res més.